Gràcies, senyor síndic. Bé, com hem dit, debatrem de manera conjunta les esmenes a la totalitat presentades als projectes de llei relatius als cossos especials de policia, de penitenciaris i de prevenció d'incendis i salvament. Compartim en gran part les motivacions arguïdes pel grup parlamentari liberal per fonamentar les esmenes a la totalitat dels cossos. Mirin, després d'haver-nos reunits amb els diferents membres i representants de tots els cossos, hi ha hagut una evidència clara i unànime per part de tots. I és que, malgrat, també li reconec, senyor ministre, hi ha hagut un treball previ en els cossos, els textos no gaudeixen del gran consens que se'ns havia anunciat. Al contrari, existeixen nombroses reivindicacions que no han estat tingudes en compte pel govern. I sembla que hi ha una clara voluntat encoberta i única de regular els cossos seguint criteris purament economicistes amb un cert menysteniment pels treballadors del sector públic. Tot el que, en la dinàmica en la que DEA ja ve tractant els funcionaris i treballadors del sector públic des de que governa, a la qual em referiré més tard. Creiem fermament que les modificacions de les lleis dels cossos de policies i penitenciaris i l'adopció d'una llei dels cossos de bombers són necessàries. Tanmateix, pensem que en la política de pedaços que el govern de DEA ve aplicant en comptes d'afrontar les reformes que cal, es torna a començar la casa per la teulada. En efecte, ens sembla que calia en primer lloc tirar endavant la reforma global de la funció pública, reforma que es ve anunciant des de l'anterior legislatura i que avui segueix sent una tasca pendent. Fora, esclar, dels subtils però importants canvis que DEA ha introduït en la llei que regula el complement de jubilacions dels funcionaris i també que s'incorporen en el projecte de llei de modificació de la llei del cos de policia. Ens sembla que, per coherència, ni que sigui per la seva aplicació subsidiària, però també per les remissions directes que s'hi fan, els temes que avui tractem, les lleis que avui tractem, procedia en primer revisar la llei de la funció pública i posteriorment la llei específica de cada cos. Entrant més al detall dels textos objecte de debat, però de manera global, vull exposar els tres grans eixos que ens causen inquietud i, de fet, els que encaminen les esmenes a l'articulat que hem fet per mirar de millorar-los. Primer, no podem deixar de referir-nos al nou règim disciplinari que ens sembla totalment desproporcionat. No tenim cap equivalent, pel que hem pogut saber, ni en els cossos més de caire militar dels nostres països veïns. I creguin-me, compartim que pels cossos especials calia modificar el règim sancionador i diferenciar-lo en relació al cos especials, però ens sembla que el govern, deixant-se endur per fets aïllats i puntuals que han succeït darrerament, deixin-m'ho dir col·loquialment, s'ha passat tres pobles. I és que s'imposa un règim disciplinari extremadament dur i sever que de cap manera valoritza la tasca dels membres dels cossos especials duen a terme cada dia. En segon lloc, segueixo abordant el tema més economicista de la reforma. I és que la reducció de les remuneracions dels cossos especials que s'efectua i alhora la retallada de certs drets, que en alguns casos també considerem inconstitucionals, com ara la prohibició dels policies de militar en partits polítics, combinat amb la manca de definició del nombre total d'hores que constitueixen la jornada laboral dels membres d'aquells cossos, ens plantegen greus dubtes i creiem poden tenir importants conseqüències i ser contraproduents pel futur, afectant greument la qualitat del servei, com ara la seguretat i la protecció ciutadana. En darrer lloc, com a tercer eix, no podem deixar de destacar el grau d'arbitrarietat que contenen els textos en relació al prohibiment de places, tant d'agents com de membres de la direcció. Al nostre entendre, aquesta situació condueix a una politització dels cossos, especialment pel que fa als membres de la direcció, i pot causar un important malestar i desafecció dels membres que els composen, afectant, sense cap mena de dubte, a la neutralitat que aquests cossos han de tenir. No obstant això, no podrem donar suport a les esmenes a la totalitat presentades pel grup parlamentari liberal. I això no perquè, insisteixo, no perquè no compartim que en el fons i a la forma el govern no ha fet bé les coses, no perquè no ens haguem plantejat de formular també esmenes a la totalitat, sinó per responsabilitat envers els nostres ciutadans i envers els propis membres dels cossos. M'explico. Una de les preocupacions més importants que ha sorgit de les trobades amb els cossos especials, sobretot al cos de policies i al cos de penitenciaris, és la necessitat urgent de proveir-se de noves places d'agent. És una evidència que el govern, malgrat disposar de l'habilitació pressupostària per fer-ho, condiciona la convocatòria de noves places a l'entrada en vigor dels textos de llei objectes de debat. Això ens preocupa molt, ja que creiem que està en joc la seguretat de l'Estat i que no es justifica la demora en les convocatòries si no és per qüestions, com ja he dit abans, purament economicistes. Però bé,
tenim clar que no podem de cap manera contribuir a retardar més el proveïment de places. Places necessàries i demanades pels cossos per poder garantir l'eficàcia de les seves tasques. Alhora, ens sembla acertat que finalment el cos de bombers tingui una llei que reguli el seu cos. Finalment, pensem que amb les esmenes que hem presentat i el debat en comissió, que de ben segur els consellers d'EA voldran abordar, podrem millorar els textos i regular les deficiències detectades. Per aquestes raons, els consellers socialdemòcrates ens abstindrem en la votació de les 3 esmenes a la totalitat presentades i treballarem en comissió per millorar els textos. No puc, però, acabar sense fer una reflexió que em suggereix la política de DEA que està aplicant respecte a la funció pública. I és que, malgrat els fets que es produeixen, vegin afer BBA, aquests fets ens demostren cada dia que cal dotar-se d'un estat fort, amb funcionaris i treballadors públics que vetllin pel compliment de les normes administratives i per a la seguretat ciutadana. Malgrat això, DEA està adoptant polítiques amb un únic sentit, que és precaritzar la funció pública. Senyors consellers i senyors consellers, sí, DEA està precaritzant la funció pública, desmotivant els nostres funcionaris, eliminant fins i tot la figura del funcionari, que recordin que només persisteix pels cossos especials, desvaloritzant la seva feina, fent funcionar l'administració amb nombroses eventuals quan requereixen places de caràcters fixes i fent pedaços i reformetes en comptes d'afrontar la reforma integral tan necessària. No m'estec més, encetaria segurament un altre debat, però crec que els textos que ara debatem són un clar exemple d'aquesta política totalment contradictòria amb les necessitats del nostre Estat. Gràcies, senyor síndic. Gràcies. Intentaré resumir els diferents punts que vull comentar. A veure, començaré per una primera qüestió. És que crec, senyor ministre, que no fa justícia amb les posicions mantingudes per part dels diferents grups. En primer lloc, estem debatent una esmena a la totalitat. Per tant, de cap manera ens hem oposat als textos. De fet, he dit clarament que són necessaris aquests textos, que valoràvem molt que finalment hi hagués un text, una llei de bombers que es fiqués en marxa i que s'actualitzés a la llei dels altres 2 cossos. Per tant, no estem anant en contra. Per tant, no trobo ajustat que defengui que estem privant els cossos especials d'aquesta llei quan precisament hem dit que ho valorem. De fet, en quant al nostre posicionament, hem fet una balança i hem posat les crítiques, potser dures, però les crítiques en relació a la presentació i la forma en què s'ha tramitat aquests textos, però ara hem valorat la necessitat de poder debatre en comissió i, de fet, hem presentat nombroses esmenes precisament per millorar els textos en els sentits i amb els 3 eixos de preocupacions que els mateixos ens fan. Segon punt, volia parlar del consens. Bé, potser tenim un concepte diferent de la definició de consens. El diccionari, quan parla de consens, diu d'arribar a un acord, d'arribar a una entesa. Vostè mateix ha dit que quan es governa hi ha un moment que les coses se'ns imposen. Jo li puc entendre, però en tot cas, quan se'ns va vendre la presentació de textos i que nosaltres també ens vam plantejar de ni fer esmenes ni de plantejar res perquè hi havia ampli consens, això ha resultat no ser cert. De fet, pel que em consta, és que tant és aquesta sensació que no hi ha consens i que hi ha hagut una imposició, no sé si dictatorial seria la paraula, però en tot cas una imposició, és que pel que em consta els cossos han negat inclús de reunir-s'hi amb els representants del grup parlamentari per parlar dels cossos. Bé, no diré que aquesta qüestió sigui la més acertada, però en tot cas sí que mostra que no hi havia consens i entenc que potser, havent fet això, haguéssim aconseguit millorar i que des del grup parlamentari s'hagués millorat el text i s'haguessin tingut en compte aquelles preocupacions. El segon punt, la llei de la funció pública. Sí, és un debat. Aquests dies hem estat ja parlant una mica dels debats i de les qüestions que des de DEA no s'afronten. Bé, sí, són cossos especials i necessiten la seva regulació pública pròpia, estem d'acord. El que passa que són funcionaris i hi ha una llei base, que és la llei de la funció pública, i com ja han dit els companys, la llei de cossos remeteixen a aquesta llei de la funció pública. Per tant, el primer que s'hauria de fer és de reformar la funció pública, tirar endavant aquesta reforma necessària que preocupa tant i després modificar la llei de cossos perquè aquestes remissions que s'hi fan una mica siguin coherents amb el que pugui ser. Sí, té raó vostè que si posteriorment es modifica la llei de la funció pública i hi ha alguna incoherència es podrà corregir, però en tot cas aquest és un dels arguments pels quals creiem que es comença la casa per la teulada. És una crítica coherent i lògica, no treu, com ja li dic, que participarem en el debat per tirar endavant aquests temes perquè els veiem necessaris. El tercer punt, en quant als criteris economicistes. Miri, jo
ja els he explicat, una de les preocupacions que va sortir, especialment en els cossos de policia i de penitenciaris, és que falten agents per poder complir la tasca que han de fer. I precisament una de les preocupacions que ens deien és quan aquests textos estaran adoptats perquè puguem treure a concurs públic aquestes places. Jo el que els dic és que s'està condicionant aquesta convocatòria de places a l'aprovació d'aquesta llei. Per què? Perquè aquesta llei implica una retallada salarial, una rebaixa de costos, ara en parlarem, i serà més barat, diguem-ho així, més barat de pagar aquests nous agents. Per tant, aquest criteri creiem que és el que ha regulat aquesta llei. I ja els deia, hi ha habilitació pressupostària per poder fer una convocatòria d'agents i pal·liar aquesta mancança que preocupa tant els cossos, sense perjudici que tramitem aquesta llei i que es pugui aplicar el nou règim. Lligat amb això, també vaig amb el tema salarial. A nosaltres ens preocupa que aquesta llei hi hagi aquesta rebaixa salarial i que es treguin certs complements i alhora, per això ho hem ficat en això, es retallin certs drets. No entraré a fer el debat sobre el dret de vaga, sobre el dret a militar en un partit polític, però escolti'm, són drets alguns constitucionalment reconeguts i entenem que no poden ser retallats i en tot cas, si ho són, hi ha d'haver la corresponent contraprestació que ara s'elimini. En tot cas, tot això ho hem ficat sobre la taula per poder debatre en comissió. Vull fer lligat aquí una especial menció sobre les incompatibilitats i els drets. Bé, nosaltres no trobem acertat que s'hagi limitat la possibilitat dels agents, en aquest cas del cos de policia, de poder militar en un partit polític o de fer activitats polítiques. Em sembla que és un dret, com hem dit, constitucional i que ha de ser respectat. Vostè ha dit que també troba lògic que no s'hagin de poder fer càrrecs en públic quan estan en actiu. Em sembla lògic, però de fet la possibilitat de poder fer càrrec públic i demanar una excedència existeix i llavors poden exercir un càrrec públic. Aquí se'ls prohibeix totalment. I miri, jo no m'agrada personalitzar, però no crec que vostè ha parlat de batlles precisament i crec que vostè està fent una funció política en excedència d'un càrrec de batlle. Per tant, és el mateix cas d'un policia que pugui presentar-se, accedir a un càrrec i demanar una excedència per poder fer aquest càrrec polític i entenem que és un dret i aquest s'ha de respectar. Tot i això, insisteixo, ho hem posat sobre la taula perquè ho debatem i que si hi ha una retallada d'aquests drets constitucionals es pugui compensar. Cinquè punt que volia comentar és el tema del règim sancionador. Sí, vostè ens ha dit que s'ha comparat. Nosaltres creiem que el règim sancionador, i així ens ho han fet veure els nostres assessors, és excessivament sever. Jo ja li he dit i reitero el que he dit ara d'això, ens sembla raonable de modificar el règim sancionador dels cossos i diferenciar-lo del cos especial. Estic totalment d'acord, perdó, del cos general. Estic d'acord i no hi tinc en compte. El que passa és que em sembla que s'ha anat massa enllà. I tot això s'ha anat massa enllà per uns fets molt concrets i puntuals que han passat ara que entenem, no s'haurien de repetir, però que en tot cas han empitjorat això i no, realment crec, no dignifiquen la funció del cos. El darrer punt que volia comentar el tema de la rebaixa salarial, en tot cas, n'he parlat una mica abans, creiem que el fet de retallar pot crear, de rebaixar el sou dels nous agents en relació als drets pot crear diferències i pot crear un malestar en els cossos i pensem que això s'ha d'ajustar perquè per fer una mateixa tasca quan, per altra banda, el que valorem s'ha exigit nous requisits, una titulació, el qual em sembla bé, però avui trobarem, en el cas dels policies, que han de tindre el batxillerat per poder accedir a la plaça, però en canvi cobraran menys que un agent que va entrar en el seu dia sense tenir el batxillerat. I aquestes diferències creiem que poden causar malestar i dificultar i impedir la tasca que aquests cossos han de fer. Gràcies, senyor síndic. La intervenció, senyor Gerard Alís. Sí, gràcies, senyor síndic. Bé, primer voldria fer una petita reflexió en relació al tema del consens. Potser no parlem amb les mateixes persones o potser no tenim el mateix diàleg. Jo el que vull dir i el que he dit és que crec que aquests textos no tenien el suficient consens, el consens que se'ns anunciava i prova d'això n'era aquesta manca de voluntat o aquesta negació de voler participar. Potser alguns sindicats els han de parlar amb DEA, potser alguns sindicats els han contactat, però en tot cas el que ens ha arribat a nosaltres és que hi havia aquest enfado i que s'havia percebut així. És l'únic que volia dir. Volia fer una petita reflexió en direcció dels cossos, perquè n'hem parlat. Nosaltres sí que hem fet una esmena precisament perquè l'aproviment de places directors sigui sempre en base als membres en actiu dels cossos. Creiem que això és necessari i per la formació i per l'experiència hi ha de ser la solució i esperem que aquest tema el puguem debatre en comissió per trobar una millor solució sobre això i que, com deia, no sigui personal de relació especial que es pugui designar com a membre d'una direcció i polititzar així la neutralitat dels cossos.
Després, en relació als criteris economicistes, senyor ministre, sí, segueixo pensant que s'estan aplicant criteris economicistes i segueixo pensant que front a una necessitat palesa, i ja dic, suposo que parlem amb les mateixes persones, però ens ha arribat inclús de direccions que fa falta reforçar amb agents certs cossos, malgrat això i malgrat pressupostàriament poder-ho fer, s'està esperant a que entrin en vigor aquestes lleis o aquestes modificacions precisament perquè sigui menys cost per l'Estat. Bé, si això no és un criteri economicista, no sé, en tot cas, li dic, em felicito que ens hagi anunciat que hi haurà un increment de places i que reforçarà i garantirà la tasca que fan els cossos. Finalment, pel que fa al cas de les incompatibilitats i de l'al·lusió personal que he fet a vostè, sí, ja sap que normalment, a diferència de potser vostès, normalment parlo del govern de manera col·legiada i no faig al·lusions personals, però és que m'ha sobtat en aquest cas perquè finalment és vostè que ha tret el tema de Bages. Vostè ha dit que de la mateixa manera que un batlle hi ha d'haver una incompatibilitat amb un càrrec públic, ho ha de ser encara més amb un policia. Però és més, és que jo ja he cregut entendre que un policia no tindrà dret mai a exercir un càrrec de o a ser un càrrec designat simplement pel fet de ser policia. I aquí penso que estem parlant de drets i això és un dret que té, que li reconeix la Constitució de participar en la vida política i sembla que es prohibeixi. Òbviament, ja estic d'acord amb vostè, però és que no cal que ho digui la modificació de la llei de la policia, ja ho diu la llei de la funció pública. En la seva condició de funcionari no serà compatible que exerceixi aquest càrrec electe. El que dic que ha de poder optar cursant la corresponent excedència amb o sense reserva de plaça. Això ja anirà a la funció, però que ja ha de poder optar. I el que crec entendre és que el que es prohibeix és fins i tot aquesta possibilitat d'optar-hi. Això és el que he entès i és en aquest sentit que m'he esmenat el text i també voldria que en debatéssim. En darrer lloc, i acabo ja, senyor síndic, voldria fer una reflexió general, perquè aquests dies hem parlat bastant del tema de les esmenes a la totalitat, de si que vostès sembla que veuen com una manera de travar o d'allargar el procediment parlamentari. Jo crec que aquestes són molt positives i crec que permeten obrir debat i precisament aquests dies han sigut rics els debats en tots els àmbits. S'han vist els posicionaments i han tractat els temes i les posicions de cada grup en relació a aquests temes i crec que això ajudarà al treball posterior en comissió i farà una reflexió per part de tots, minoria com majoria, per millorar els textos i acollir i consensuar els neguits i preocupacions dels ciutadans. Gràcies, senyor síndic. Gràcies.